Agbar i CaixaBank patrocinen aquest programa. Quines ganes de marxar, eh? Però, esclar, ara potser no ho pots fer, no? Segur? CaixaBank llança MyCard. Fracciona les compres a 2 mesos. El 0% TAE. I tot des de l'app. Compra ara i no comencis a pagar fins l'any que ve. CaixaBank. Diuen que hem nascut per gaudir. De petits i de grans també. Paco, d'altre. Que no, que no. Que sí. Molt bé. Si fins i tot passa por, ens agrada. En posem una altra? I tant que sí. I és que la vida està feta per això, per gaudir-la. I ara a MyDreams pots estrenar avui mateix un cotxe, o una tele, o comprar el que vulguis. En comprem un de més gran? I no començar a pagar fins l'any que ve. CaixaBank. Escoltar, parlar, fer. Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts a Tot l'Esport de dimarts 14 de juny. Positiu i prometedor el debut de Marc Alcoba al Mundial Júnior de Moto2. El canareu ha arribat a un acord per córrer el que queda de campionat amb l'equip Avintia Junior Team de Pinamoto RS. Este cap de setmana s'ha celebrat la tercera prova del Mundial al circuit de Barcelona-Catalunya i Alcoba ha aconseguit puntuar a més en les dues curses, dissabte en una 8a posició i diumenge 6a. Dos resultats que han situat el canareu 12 de la general en 18 punts, tot i només ha estat en esta prova. La pròxima cita del Mundial ja a principis del mes de juliol al circuit de Jerez Ángel Nieto. Bueno, ha sido un fin de semana muy positivo. Hacía 4 años que no cogía una moto 2 y ahora con el equipo Pinamoto, con Ángel y con todo el equipo, pues ha sido mi primera vez desde entonces y desde el primer día hasta el último hemos ido dando pasos hacia adelante, conociéndonos tanto el equipo conmigo como yo con la moto y con el equipo. Y la verdad que estoy muy contento del trabajo que se ha hecho, que se ha realizado. Y bueno, hemos mejorado de la primera carrera a la segunda. La primera sí que nos ha costado un poquito más. He sido más conservador y he ido a sacar mucha información porque es lo que nos hacía falta este fin de semana para dar los pasitos y poder llegar de cara a las próximas carreras más preparados. La carrera 2 sí que me he sentido mucho más cómodo. He podido ser más yo, he podido jugar un poquito con la moto, ver los límites y jugar ahí, y eso la verdad que me ha gustado mucho. También los cambios que hemos realizado han ido con la dirección correcta, y bueno, ahora también sabemos lo que tenemos que mejorar de cara a Jerez y dar las gracias al equipo por todo el trabajo que ha hecho a tiempo récord y siempre a contrarreloj. Encara en motor, a l'Hospitalet de l'Infant s'ha fet la prova inaugural del Campionat del Món, en este cas de trial. En una doble jornada, dissabte, el faldut Adam Raga es va haver de conformar en la 5a posició. Diumenge, però, va poder, això sí, almenys millorar i pujar al podi després d'acabar 3er. El proper cap de setmana ja el certamen viurà la seva segona cita, el Gran Premi d'Andorra a Sant Julià de Lòria. A Tortosa, més d'un miler d'esportistes han disputat este cap de setmana les finals nacionals dels Jocs Esportius Escolars. La capital del Baix Ebre ha tornat a estar a la seu d'un gran esdeveniment esportiu, com ja va ser-ho fa unes setmanes a l'última Rider 1000 o als World Sports Games del 2019.
Tortosa ha estat este cap de setmana una de les seus de les finals dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya, on hi han participat més d'un miler d'esportistes, la majoria d'elles xiquetes. Des del primer dia vam dir que volíem participar de totes les activitats esportives a nivell de país i, per tant, acollir-les, i amb això es fa tenint les instal·lacions preparades per a fer-ho. Som un territori que tenim les instal·lacions preparades i que volíem acollir-ho, i aquest any s'ha fet realitat. Realment ha estat una gran càrrega de feina per a tota la gent del Consell Esportiu del Baix Ebre. Els tècnics les últimes setmanes han anat de bòlit organitzant tots els campionats que veiem avui aquí. Vull aprofitar també per a citar tot l'equip tècnic del Consell Esportiu del Baix Ebre, que una vegada més s'han deixat la pell, però realment ha valgut la pena. Poques coses se m'ocorrixen més gratificants que veure tant de joves practicant esport en valors, en amistat i en fraternitat. A la piscina del complex esportiu Wynn, l'estadi de Ferreries, la piscina del pavelló de Remolins i el pavelló poliesportiu de Jesús s'han celebrat les competicions de natació, handbol i voleibol. Esta última també s'ha fet al pavelló de Roquetes. Com tots sabeu, Roquetes, crec que podem dir que som la capital del voleibol de la província de Tarragona, quasi, de les Terres de l'Ebre, segur. I res, molt satisfets de poder comptar en aquestes finals a casa. El president de l'AUSEC, Jaume Domingo, ha destacat també el gran volum d'esport femení que ha tingut la jornada. Pràcticament avui, llevat de potser la natació, el que més és esport femení. Per tant, teniu concentració important de l'handbol femení, d'esport femení, que han volgut també posar de relleu que les dones també fan esport. I això ens era una fita que volíem posar molt de relleu, perquè evidentment hem de reivindicar l'esport femení, hem de reivindicar que les dones tenen els mateixos drets que els homes a l'hora de practicar esport. El 2019, Tortosa ja va ser seu dels World Sports Games, un altre gran esdeveniment on hi van participar més de 3.000 esportistes amateurs arribats de diferents països del món. I ara us volem descobrir la marxa nòrdica, una activitat sorgida a Finlàndia fa uns anys i que ja ha arribat a Catalunya. S'ha convertit, sobretot, a més, en l'esport de moda per la gent gran. Consisteix en caminar en uns bastons especialment dissenyats per aquesta activitat esportiva que té una tècnica específica. També a Tortosa, els dilluns a la tarda es fan cursos oficials. I ahir el nostre company Roger Font va anar-hi amb el programa Connecta 10 Comarques per aprendre els seus trucs. Bueno, nosaltres estem des del 2014 i fem totes Terres de l'Ebre i Baix Maestrat. Jo calculo que han pogut passar, no sé de Tortosa exactament, però un total de 400, 450 persones, lo menos. O sigui, a la caminada normal el que fem és sumar-li uns bastons per a impulsar-nos. I a la vegada que m'impulso, estic movent tot el tronc superior. És a dir, estic movent tota la part de dalt del cos, cosa que caminant normal no ho faria, aniria així, no? Llavors el que fa és aplicar-se una tècnica, que és la tècnica del esquí de fons. És quasi com si anéssim en esquís, però sense. I el que faig, si vos fixeu, és moure tots els músculs del tronc superior. Una setmana després que a Rubí es coronessin els campions de Catalunya sènior i júnior de patinatge artístic, a Celrà ara s'han disputat els campionats en categories cadet i juvenil i han participat un total de 70 patinadores i patinadors, i el Club Patí l'Aldea s'ha emportat els dos ors. Roger Arasa va dominant la categoria juvenil masculina de principi a fi, proclamant-se campió de Catalunya en un total de 132,08 punts. Or, també en este cas per a Pol Forner, en 137,06 de valoració. Li va traure gairebé 40 punts al segon classificat de la categoria cadets. Un apunt ara de futbol sala perquè el Roquetes no ha pogut superar el Torrefarrera i s'ha quedat a les portes de pujar a divisió d'honor. Els roquetencs van perdre per 6-2 la final del play-off d'ascens en un partit on els locals van estar més encertats de cara a porteria. Parlem ara de futbol femení, perquè el femení, en este cas del Jesús i Maria, ha editat un vídeo en el que explica el camí que han seguit des del principi de la temporada, quan van veure que no podien fer equip de futbol 7. Ara tot és diferent i miren al futur en optimisme.
Us deixem en ell, en el vídeo fet pel Jesús i Maria. Nosaltres tornem divendres, com sempre, a la mateixa hora. Que passin molt bon cap de setmana. Enguany hem començat un projecte nou, vam veure a principi de temporada que no podríem fer un equip que com tots els anys s'havia fet per a competir a la Lliga de Futbol 7, i sí que ens vam assentar, vam parlar a veure què podíem fer i bueno, va sortir la idea de començar des de zero. I vam fer una xerrada a l'institut i la veritat és que va anar molt bé, ens van apuntar al principi unes 10 o 12 noies i bueno, fins ara a poc unes 7 o 8 ens han quedat que són fixes. Tenim edat des de 10 a 14 anys i bueno, el que hem fet aquesta temporada és anar fent entrenaments. Són noies que no havien jugat mai a futbol i a poc a poc s'han anat aprenent, s'ha fet un molt bon equipet. I ara doncs, bueno, animem a les diferents noies de 8 a 16 o més anys, depèn del que tinguéssim l'any que ve, ja farem un equip, estem mirant per a poder competir. I bueno, dic que és gratuït, l'equip femení aquí a Jesús i Maria està subvencionat, el club està lluitant bastant i bueno, qualsevol noia, qualsevol pare, mare, iaio que vulgui animar les seues netes, aquí vinguin a provar, no fa falta que haguin jugat mai a futbol, aquí vinim a aprendre i si l'any que ve tenim un bon equipet mirarem a veure quina categoria juguem i és el que proposem. Esperem que surti bé, de moment estem molt contents, hi ha moltes noies i bueno, crec que és algo bonic i diferent. Un dia, en setembre, si no me'n recordo, dia 27, van vindre el Josep Maria a proponer-nos jugar en l'equip femení. I les companyeres aquí al meu costat es van apuntar i ara pues, seguirem fins al fin. A mi m'agrada el futbol molt. Vam empezar el setembre, crec. Vaig vindre aquí a Gimeria i vam empezar a entrenar. Pues jo des d'aquell dia em va agradar molt vindre aquí per entrenar i espero que sigui fins l'any que ve. Una vegada a l'institut que vaig sentir que podríem vindre aquí a Jesús Maria a jugar en l'equip femení i doncs vaig vindre i m'ha agradat. I doncs, som nosaltres, del nostre equip, som 8 o 7 més o menys i l'any que ve vindré a jugar, que això és sigur perquè m'agrada molt jugar al futbol i això.